entenc que les vacances són vacances. Si estàs treballant, faries les vacances. Si estàs teletreballant, també hauries de fer vacances, lògicament. Si estan al calendari laboral com a vacances, han de ser vacances. Una altra cosa és que t'agafen vacances. Entenem que són dies no lectius, que no és el mateix que les vacances anuals. Si són dies no lectius, són dies no lectius al calendari. Si són vacances que tu tenies, que la persona tenia i ha aconseguit entendre, se suposa que aquestes vacances no les has consumides. Per tant, hauries de poder disfrutar-les en acabar l'ERTE. En principi, el calendari escolar, la conselleria diu que es manté. És independent que el centre siga un centre públic que siga un centre concertat que siga un centre privat. Si està en ensenyament reglat i hi ha un calendari escolar, continuen regint-nos per aquest calendari, que és el que conselleria ha dit que es manté. És una qüestió que s'hauria de veure més endavant, a veure de quina manera, com es negocia i si és possible fer o no. En principi, el que jo entenc és que si aquestes persones no es pogueren mantenir els seus salaris i es poguera justificar econòmicament, s'hauria d'haver plantejat un expedient de regulació en ERTE. Del moment que no s'ha fet és perquè l'empresa pot continuar abonant els salaris, segurament perquè reba els mòduls de la conselleria. Per tant, en principi no té sentit fer ni un comiat ni un ERTE ni després recuperar les hores perquè no ha fet falta. De totes maneres, és una casuística que s'ha d'estudiar en detall una miqueta més avant, a veure les conseqüències d'aquest decret de permís retribuït obligatori. En principi està pensat per centres que estaven tenint activitat, era una activitat no essencial i per aquest últim reial decret s'ha tingut que tancar el centre. En principi, això era l'esperit d'aquest reial decret. No per a les situacions anteriors, que ja estaven regulades i salvades amb el teletreball i amb els ERTEs. La reincorporació s'ha de fer al moment i en les condicions que indique Sanitat i no es podrà fer d'una altra manera. És a dir, entenem que Sanitat, l'autoritat corresponent de Sanitat, serà la que diga com i de quina manera es té que tornar a fer classes presencials. I no es podrà fer d'una altra manera. Evidentment, el sindicat estarà vigilant, com ha estat fins ara, de que es faci de manera correcta preservant la salut dels treballadors, que és el punt fonamental d'aquesta història.